Dignificar a la professió i a les seues professionals, tant de l'àmbit públic com privat. I +D+I com a elements clau per a impulsar el progrés de la professió. Valientes, para luchar por los derechos de nuestro colectivo, desde la responsabilidad y la honestidad. Equitat, igualtat i justícia per a totes les persones a les quals intervenim des de tots els àmbits professionals del treball social. Responsabilitat, paraula clau per a defensar la pràctica d'una professió, el treball social feminista, que transforma la vida dels éssers humans. Situarem el treball social on cal com a professió important que millora la vida de les persones. Ètica. Professionals del treball social que tenim el compromís ètic de defensar els valors i principis fonamentals de la professió. Servir a les professionals del treball social oferint suport i orientació en aquelles qüestions que més ens preocupen,